Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts un dia més aquí als continguts que vaig penjant a les xarxes. Moltíssimes gràcies per tot el suport que estic rebent en forma de comparticions d'aquests vídeos. La veritat és que hi ha un tràfic enorme de vídeos a través dels whatsapps, a través de les xarxes socials. La gent fa córrer les veus, que si t'hem disc, que si has vist a l'Enric de Cal Noue, que si has vist en Met, etc. Encara ens queden alguns personatges per anar portant fins aquí a les vostres pantalles, als vostres dispositius. Avui, com heu vist a la careta, ens dedicarem a escoltar en Francesc Granés, aquest cantant líric que van tenir a Sant Feliu. Faig un parèntesi i explico que quan jo era petit, molt petit, doncs estava a casa habitualment i clar, no hi havia moltes coses per divertir-nos, sí, que jugar, etc, però a casa era una mica avorrit i les cases eren una mica rònegues, no?, en aquella època, però sí que teníem en una lleixa una ràdio d'aquelles de làmperes que hi havien abans i que s'escoltaven allò amb bona mitja i, bueno, amb una mala qualitat, però bé, ens en conformàvem, no? I jo, la veritat és que estava fascinat amb aquell aparell on sortia música, on sortien veus, i jo somiava que em feia petit i que entrava dintre d'aquella capsa per poder parlar i per poder cantar. Al llarg dels anys, la veritat és que vaig tenir el privilegi de poder estar dins d'aquestes capses i poder comunicar-me durant moltíssims anys, durant 40 anys que he treballat a la ràdio, i també doncs, de poder cantar i que la meva música, la que jo mateix he composat, doncs, que pugui sortir per la ràdio. Per què explico això? Doncs perquè d'aquesta ràdio, un dia, que jo era força petit, va sortir una veu i la meva mare, que estava a la cuina, em va dir: mira, José, aquest noi que està cantant ara és un noi de Sant Feliu, la seva família té una fàbrica de suro. Jo vaig dir: oh, sí? Allò em va cridar molt l'atenció. Estàvem escoltant Ràdio Costa Brava, que feien allò dels discos dedicats, i algú de Sant Feliu havia demanat aquesta cançó. En Francesc Granés jo el vaig conèixer quan ell cantava amb un grup de veneres que es deien Els Cantaires de la Costa Brava, ell ja era gran, i on, a més, hi militaven dos ganxons més. Aquí tenim aquesta fotografia, el que està tocant amb el cap al salvament precisament és en Francesc, i tenim a la seva esquerra un altre ganxó, l'Albert Roncero, que ara està amb la colla Jacomet, i tenim més a la seva esquerra en Narcís Vinyes, que ens ha donat precisament aquesta foto, i aquesta altra en la que es pot veure en el grup que està precisament actuant en un lloc de la Costa Brava Nord. Molt bé, doncs en Francesc Granés avui és el nostre convidat i expliquem una mica la seva història, que precisament en aquest disc, aquí teniu la portada, doncs que es veu que posa Habaneras de la Costa Brava, i va gravar 4 cançons. Avui n'escoltarem una d'elles. Explica aquí mateix, darrere el disc, explica que aquest jove tenor català, que va néixer a Sant Feliu de Guíxols, ja en la seva infantesa sentia un gran amor pel cant. Als 7 anys coneixia més de 30 cançons que sovint cantava per als seus familiars i amics. No només ho va fer-ho de petit. Aquí teniu una foto de quan era gran, que encara continuava amenitzant les festes. Em explicava la seva germana, la Carme Granés, que ell havia nascut per a ser músic. Però ja se sap que molts són els cridats i pocs els escollits, com diu la dita, i que, a més, també havia de fer la seva aportació al negoci familiar, i això va interrompre, bàsicament, la seva carrera. La família li va dir que no podia dedicar-se a la música, almenys a estudiar-la, fins que no tingués 18 anys, i, per tant, per arribar a aquesta edat, havia d'haver aprovat el batxiller superior, i així ho va fer-ho. Durant 3 anys va estar estudiant a Barcelona, al cap dels quals, i poc abans de començar el servei militar, va actuar per primera vegada en públic amb la coneguda sarsuela Los Gavilanes. Poc després d'haver acabat el servei militar i a fi d'ampliar els seus estudis, es va dirigir a l'Acadèmia de Música de Viena, on hi va romandre durant 2 anys, al cap dels quals va actuar a la Kammeroper, de la mateixa ciutat, amb diferents obres de Rossini. Tot seguit es va traslladar a Eldingen, la més famosa escola de cant i respiració d'Alemanya, on va perfeccionar al màxim la seva tècnica durant un any, oferint diversos concerts de peces alemanyes, espanyoles, franceses i italianes en diferents ciutats com Hamburg o Stuttgart, interpretant peces com La Traviata i la flauta màgica en el Teatre de l'Òpera de Braunschweig.
En aquest període també va assistir a aquestes classes el nostre pintor, en Josep Albertí, que era un gran amic de la família, del pare bàsicament, doncs per edat, però que després va collar molt amb el fill. Aquí el podem veure en una fotografia plegats. I per què? Perquè en Pitu Albertí, que aspirava a ser un destacat baríton, i que era, com deia, un gran amic de la família, doncs també volia ser un cantant líric, ja que ell era un baríton, i podrem escoltar d'aquí unes setmanes com cantava en Pitu Albertí, perquè també el tinc enregistrat i a més el podrem escoltar recitant una poesia. A Eldingen, en Francesc també es va enamorar i es va casar amb la Cristina, en el que seria l'últim casament que es va celebrar a Solius. Precisament, després, ja de tornada a Sant Feliu, un grup d'amics el va animar perquè gravés aquestes havaneres i aquest disc que precisament avui podrem escoltar una de les peces abans de tenir el projecte de tornar a marxar cap a Europa a fer una altra gira. En aquest disc és molt curiós perquè també a darrere, precisament qui fa el pròleg del disc, que podríem dir com si fos un llibre, és ni més ni menys que en Josep Pla. I a més, i no només fa aquesta crònica, sinó que la signa. Aquí podem veure la seva signatura en el revés del disc i en Pla diu, ho tradueixo al castellà, Aquest disc conté havaneres que cantaven en el litoral del Baix Empordà fa algunes dècades passades i que ara han estat ressuscitades amb gran èxit entre els amants de la música popular i semipopular. A mi em sembla que el gran èxit d'aquestes cançons va ser obtingut en els anys de major esplendor de la indústria sorotapera que va tenir Sant Feliu de Guíxols en la seva capital. Aquestes cançons les canta el senyor Francesc Granés, fill d'una família de sorotapers i gran coneixedor del seu esperit. Aquestes cançons foren la diversió intencionada dels nostres avis i jo espero que continuen essent-ho de les persones dels nostres dies. Ho signa el dia 27 de novembre de l'any 1967. Què més volem? Amb aquesta introducció ja només escoltar el nostre convidat d'avui, el nostre recordat Francesc Granés. I a més, ja per arrodonir-ho tot, mentre escolteu la cançó, fem un homenatge a les dones de la nostra ciutat. La peça es diu La Catalana i jo, que vaig sempre amb el meu telèfon ara i la meva càmera des de fa molts anys fotografiant personatges, homes i dones de Sant Feliu, n'he triat 34 de les que he anat fent aquests dies i altres que ja tenia i les he posat en aquest vídeo perquè, a més, us pugui anar divertint i pugueu veure aquestes persones amables que han confiat la seva imatge perquè jo em faci l'ús que em sembli oportú. I ho faig amb aquesta peça i sé que ens esteu veient moltes més dones que en algun moment segurament us pararé i us demanaré per fotografiar-vos per la meva col·lecció de ganxons i ganxones il·lustres. Que gaudiu de la cançó La Catalana, una havanera popular que avui ens porta el nostre convidat Francesc Granés. Que el disfruteu. Adéu. Allá en La Habana, como en Tampico, en Puerto Rico y en Veracruz, la más bonita, la más galana, la catalana te adoro yo. Sus trenzas no tienen sus ojos luceros son, sus dientes puro marfil, su boquita es un piñón. ¡Ay, qué placer! ¿Quién fuera dueño y marido de esa mujer? ¡Ay, qué placer! ¿Quién no haya visto habanera? Que venga a ver.
bellezas no tienen fin. Sus ojos luceros son, sus dientes puro marfil, su boquita es un piñón. ¡Ay, qué placer! ¿Quién fuera dueño y marido de esa mujer? ¡Ay, qué placer!